Hola lectors, com anem? Soc perfectament conscient de la promesa que us vaig fer sobre que si arribava als 1000 subscriptors en aquest canal, entre lletres, us faria el vídeo de 10 milles per veure una bona armadura, de Manel, fent una recomanació literària per cada una de les cançons que conformen el mític disc de Manel. Faré properament aquest vídeo, però és que tenia la urgència de parlar-vos del llibre del qual us vull parlar avui. Senzillament ja no podia esperar més aquest vídeo. Me'l vaig llegir a l'estiu, estem a octubre, així que de moment us haureu de conformar amb el vídeo que vaig fer sobre Molt soroll per res, de William Shakespeare, d'on prové el títol d'aquest àlbum. Us el deixo per aquí dalt. I per quin llibre goso retrasar el compliment d'aquesta promesa? Doncs pel nou llibre del meu autor català contemporani preferit, que és Toni Sala. Jo vaig descobrir Toni Sala amb Els nois, una novel·la excepcional que em va atrapar des de la primera pàgina. I ja quan vaig llegir Persecució em vaig quedar sense adjectius per descriure la genialitat d'aquesta obra. Us deixo també la ressenya de Persecució per aquí dalt. Però el tema és que Toni Sala s'ha convertit en un dels meus escriptors preferits, un dels pocs escriptors dels quals sempre espero un nou llibre per anar corrent a la llibreria i comprar-me'l i disfrutar-lo. És un d'aquests escriptors, i mai em cansaré de dir-ho, que si escrivís en anglès ja seria candidat al Nobel, seria llegit arreu, seria un fenomen, no? Però és la desgràcia i la maledicció de les llengües minoritàries, que en escriure en català, doncs moltes vegades es queden malauradament a Catalunya. Toni Sala ha recorregut en realitat totes les branques de la literatura, crec jo, des de l'assaig a la novel·la, passant pels relats, per la biografia, i aquest cop ens va sorprendre amb una autobiografia titulada Una família. I d'aquest llibre us vull parlar, com sempre assumint la complexitat que suposa parlar d'un llibre de Toni Sala. De debò que sempre que he de ressenyar un llibre de Toni Sala em trobo, no?, amb la complexitat d'abordar una obra amb tantes potes, no?, amb tantes branques, amb tants temes, amb tanta complexitat. Així que entono un captatio benevolentiae. Es farà el que es podrà. Però, a més, aquesta serà una ressenya molt especial, serà un vídeo molt especial, perquè al final, un cop acabi pròpiament la ressenya, començarà un petit vlog. Vlog. Amb B baixa. M'encanta l'entonació de la B baixa. No sé si té una paraula per definir-ho, però el V. Jo parlaria sempre amb aquesta entonació de la B baixa. Estaria tota la vida parlant amb aquesta B baixa. Vivre. Carlos Vives. Bé, el tema és que al final de la ressenya hi haurà un videoblog, perquè vaig tenir el gran plaer de passar un dia amb el Toni Sala i la seva família per Sant Feliu de Guíxols. Em va fer un tour per tots els escenaris que apareixen a Una família, i va ser una experiència única i inoblidable. I per suposat vaig gravar, no?, els moments que més es relacionaven amb Una família. I a més també tinc una banda sonora de luxe, i és que en un moment del dia la filla del Toni Sala, Anna Sala, juntament amb Lara Magrinyà, conformen el duo Larannà. Em va encantar una versió en català de Everything Happens to Me, que a més és una cançó que apareix i té un paper dins d'Una família, i la versió en català m'ha de passar tot a mi, està escrita pel mateix Toni Sala. Sentir-les cantar i tocar el piano va ser una experiència excepcional. I ara sí, millor que anem al gra, perquè aquest vídeo ve bastant carregadet. Benvinguts Entre lletres. El distanciament català entre pares i fills ve de la por al sentimentalisme i no té cap mena d'intenció didàctica. Els catalans no tenim cultura emocional. El sentiment ens sobrepassa i ens espanta. No hi hem estat educats. No coneixem l'alfabet, al contrari. Se'ns ensenya a amagar-lo, a riure'ns-en i sobretot a desconfiar-ne, perquè és l'única defensa que tenim per no prendre-hi mal. Passa un cas semblant amb la política.
Ens falta la consciència, ens falten els llibres. Davant del sentiment, estem desarmats com animals de granja. Se'ns pot portar a l'escorxador sense que ho notem. No dominem les subtileses i els matisos. No tenim ni idea de com funcionen els jocs de mans emocionals. Només sabem que la superficialitat emocional és inflamable i que una bonhomia fàcil té al revers una maldat devastadora. Crec que tant a la meva ressenya dels nois com de Persecució, en algun moment comparava la literatura de Tony Sala amb la d'un autor nord-americà que es diu David Bann, autor de Suquan Island o L'Aquari. Tony Sala sempre m'ha recordat a David Bann i viceversa, perquè els dos escriptors senten un interès i fins i tot una atracció per la maldat, per el costat més brutal, més despietat de l'ésser humà. Però un tret diferenciador fins ara de David Bann és el seu interès per les relacions familiars. Un interès que, com a mínim, als llibres que jo he llegit d'ell, Tony Sala fins ara no havia abordat. Doncs bé, amb una família ho ha fet. I de quina manera? I és que trobo que seria molt reduccionista titllar una família d'una autobiografia. I ja està, perquè sent una autobiografia, segurament com a lector diràs, a mi què collons m'importa la vida de Tony Sala, dels seus pares, dels seus avis i dels seus rebesavis. Bé, és que una família no és només una autobiografia. Des de la primera pàgina es nota la necessitat física, fins i tot, de Tony Sala d'escriure això. Es nota que va estar escrivint durant molts anys aquest llibre dins seu, abans de començar a posar-li paraules. És aquesta necessitat que segurament tots hem sentit alguna vegada d'escriure una carta als nostres pares, als nostres avis, per explicar com ens sentim i com els observem, no? És com aquella carta que Franz Kafka va escriure al seu pare i que mai li va arribar a entregar. És aquesta necessitat desesperada de posar llum i sacsejar aquestes cadenes que ens lliguen a tota la nostra família i que en part expliquen qui som. Però bé, m'estic avançant. Perquè us deia que una família no només és una autobiografia, no només és aquesta necessitat personal, jo crec, de Tony Sala, d'escriure aquesta carta a través de tres retrats plens de records, sinó que aquesta autobiografia és el punt de partida per tractar moltíssims temes que transcendeixen el particular. Com sempre fa les seves novel·les, Tony Sala va de lo particular a lo universal, de lo petit a lo immens. I a través d'aquestes relacions familiars amb la seva mare, amb el seu pare, amb el seu avi, obre grans reflexions aplicables a qualsevol família. Com a lector et sents constantment reflectit en moltíssimes reflexions i observacions que du a terme. Tony Sala va néixer a Sant Feliu de Guíxols quan Port d'Aro eren uns aiguamolls, quan Platja d'Aro eren camps i platja, quan tot just el turisme començava a arribar i a descobrir les belleses de Sant Feliu de Guíxols i els seus voltants, sent el primer fill d'una família d'hostalers. A una família, Sala no segueix un ordre cronològic, sinó que té una estructura molt clara. Comença per una espècie de pròleg de només dues pàgines, titulat Una excursió impressionant. Crec que funciona molt bé com a introducció a aquest llibre. A Una excursió, Tony Sala explica l'anècdota de com amb un amic va travessar un camí com secret que recorre Sant Feliu de Guíxols de la platja al final de tot del poble, una riera en gran part subterrània i quan deixa de ser subterrània passa entre els edificis i per sota els carrers, està ple de rates i de brutícia. Bé, explica, no?, com amb aquest amic van atreçar tota aquesta foscor i van recórrer tot aquest camí. I a mi em sembla aquesta introducció ja com un símbol del que és la vida, aquest viatge, no? Són només dues pàgines perquè després ja entra en el que és pròpiament el cos, no?, i la part més important d'una família, que són aquests tres retrats, no? En primer lloc, el retrat del seu pare, un retrat que comença a dibuixar a partir de la seva mort. El pare de Tony Sala va morir molt jove, de càncer. És curiós com, arrel de la seva mort, Tony Sala comença, no?, a fer un esbós, a dibuixar un retrat del seu pare a través de records, i sobretot a través, doncs, de les últimes paraules que van intercanviar abans que morís. En aquest sentit em va recordar bastant a un altre llibre, a l'altre editorial, que és La mort del pare, de Karlof Nausgaard, que també, a partir del funeral del seu pare, s'apropa a la seva figura. Com moltes vegades el fill només s'atreveix a apropar-se a la figura
del seu pare s'atreveix a intentar entendre'l un cop ja falta, un cop ja s'ha mort. El pare del Tony Sala era un home elegant, solitari, reservat, segurament el més vulnerable, no?, de la família Sala i Zern. I després el següent retrat és completament oposat al del pare del Tony. Es tracta de l'avi matern del Tony Sala, un home d'aquests d'abans, un home autoritari, sever, fet a si mateix, exitós, pragmàtic i que exigia un sotmetiment absolut a tota la gent que estimava i que formava part de la seva família. Tony Sala expressa a la perfecció a la seva relació complicada amb el seu avi, com s'estimaven però des de la distància, perquè l'avi del Tony tenia una personalitat tan forta, tan freda en molts aspectes, tan autoritària, que corries el risc de ser absolutament absorbit per ell. Segurament és aquest retrat, el de l'avi matern, el que em va recordar més a la carta al pare de Franz Kafka. I finalment l'últim d'aquests retrats és per la mare del Tony, que jo diria que és un entremig, no?, entre el pare i l'avi. Per un cantó és una dona ferma, molt forta, molt valenta, molt resilient, molt de tirar-ho tot endavant, sens dubte. És ella la figura autoritària del matrimoni, no? Però per l'altra també té un cantó molt tendre. I a través d'aquests retrats està molt present el negoci, que això també és molt català, no? El negoci familiar, en aquest cas, sobretot un hotel i una hípica, que a més estaven en el mateix espai, compartien espai, hípica i hotel. I en aquest negoci, el Tony Sala va créixer, no? Tony Sala va créixer treballant a l'hípica, portant turistes a fer un vol en cavalls per l'interior de Sant Feliu de Guíxols, així com ajudant a l'hotel que apareix a la coberta d'una família. És impressionant la quantitat de temes complexíssims als que s'acosta Tony Sala a través d'aquests retrats familiars, però potser si hagués de marcar els quatre més importants, el primer, sens dubte, serien les relacions familiars, la relació que tenim amb els nostres pares, amb els nostres avis, i el fet de com ens coneixem a nosaltres mateixos a través d'ells. Com estem constantment coneixent i tornant a conèixer els nostres pares i els nostres avis des de les diferents perspectives que ens atorga a l'anar guanyant experiència, a l'anar guanyant anys. Diu Tony Sala, al llarg de la vida anem entenent els nostres pares a mesura que anem trepitjant el seu mateix tros de camí. Com més anys fem, més superfície reflectim. Llegim els nostres pares a través nostre, però també ens llegim a través seu. També ells ens emmirallen. Si superem l'edat de la seva mort, el mirall ja no reflecteix res. Amb una gran sensibilitat, però alhora d'una manera despietada, Tony Sala s'acosta a aquestes figures tan familiars i tan desconegudes a la vegada, que és la seva família, assumint tots els buits, tot el que no coneix d'ells, però intentant comprendre'ls i conèixer-los com en vida no els va comprendre i conèixer. Té moltíssim sentit que una família estigui al catàleg de l'altra editorial al costat de llibres com La mort del pare, Karlof Nausgaard o Benvinguda a casa de Lucia Berlin. També llibres molt autobiogràfics, en el cas de Lucia Berlin, a més, a través dels llocs, dels indrets, cosa que també està molt present a una família. Un altre llibre que també reflecteix molt bé aquesta relació aparentment contradictòria amb alguns familiars, de, per una part, aquesta atracció que tenim per entendre'ls i per entendre'ns a nosaltres mateixos a través d'ells, però per l'altre també de fugir d'ells per trobar un espai propi on desenvolupar-te més enllà de la seva allargada ombra, és la novel·la Salvatierra de l'escriptor argentí Pedro Mairal, que en el seu penúltim capítol té una frase que per mi és excepcional i que expressa molt bé el que m'ha transmès una família. Diu: uno ocupa esos lugares que los padres dejan en blanco. El segon tema per mi és el rerefons de transformació de Sant Feliu de Guíxols. Aquesta narració té un marcat to nostàlgic d'un Sant Feliu de Guíxols, d'una Vall d'Aro que ja no existeix, degut a l'arribada del turisme massificat i d'un creixement absolutament descontrolat. Que no obstant, Tony Sala no nega que porta prosperitat a la zona, que segurament gràcies a l'arribada d'aquest turisme destructiu, doncs ell va poder estudiar i va poder tenir les oportunitats que va tenir. En aquest sentit, una família em va recordar Les fures, de Llorenç Villalonga, que efectua el mateix contrast nostàlgic entre la Mallorca prèvia a l'arribada del turisme massificat i la Mallorca posterior, no? Com aquest turisme introdueix en un principi una modernitat i una ampliació dels horitzons per la gent jove, per la generació del Tony Sala, però com també porta bastantes conseqüències negatives. I aquí, per suposat, Tony Sala també introdueix el tema polític, com la l'Ajuntament de Sant Feliu de Guíxols va
dur a terme desastres urbanístics i va despreciar mil vegades el patrimoni cultural del poble per raons turístiques en moltes ocasions. També, i tot i que sigui subtil, perquè el principal és aquest retrat de la seva família, podem veure el tema de la infantesa i l'adolescència i, en definitiva, el creixement de Toni Sala en una llibertat considerable en aquest microcosmos que és la Vall d'Aro, una vall que quedava morta i absolutament tranquil·la durant els hiverns, però durant l'estiu arribava moltíssim turisme i tota la llibertat que pot desitjar un adolescent. I per últim, i com no podia ser d'una altra manera tractant-se d'un llibre de Toni Sala, està el tema de la mort, que sobretot va tractar els nois. La mort com una realitat ineludible, la mort amb el seu poder igualador entre les persones, com la mort acosta a Toni Sala als seus familiars. Hola, aquí el Jan de l'edició. M'havia oblidat de dir que la mort també és molt rellevant a una família, perquè Toni Sala dona una mort molt específica i concreta a cada membre de família, i la mort de cada un dels membres de la família que retrata ens diu molt d'ells. Com alguns temen a la mort, com d'altres s'hi resignen, com els herois grecs de la Ilíada, no? La Ilíada d'Homer, enmig de la guerra, sempre s'atura per donar una mort poètica molt específica a cada un dels herois que cauen en la batalla, no? Doncs trobem el mateix homenatge homèric a la mort a una família, no? Com s'aproximen i viuen la mort cada un dels membres de la seva família ens diu molt de cada un d'ells. Hi ha un moment que diu: cada dia que passa tenim més morts a darrere i més mort a davant. Si et mous, trepitja gent morta, però passant per sobre els cadàvers guanyes una mica de visió. Aquesta frase podria estar treta dels nois i, no obstant, és d'una família. Bé, en definitiva, jo crec que queda claríssim que una família és molt més que una autobiografia. És un apropament magistral a les relacions familiars. És un retrat d'un temps i d'unes persones ple de veritat i amb unes reflexions amb les que inevitablement et sentiràs identificat. Molt recomanable, com tot el que escriu Toni Sala. M'ha encantat. I en aquest sentit, per mi va ser molt especial poder recórrer amb Toni Sala a l'hotel on va créixer, als fonaments on hi havia l'hípica, als carrers per on portava els turistes a cavall, al casino que el seu avi va salvar, la casa dels seus avis a primera línia de mar, tot. Jo havia estat abans a Sant Feliu de Guíxols, però recórrer-ho amb el Toni Sala i saber les històries i els records que amagaven aquests indrets va ser una cosa molt especial. I això és tot. Deixeu-me un like si us ha agradat aquesta ressenya. Deixeu-me els comentaris si heu llegit Toni Sala, si heu llegit Una família, si us crida l'atenció. I sobretot, que no us passi, subscriure-us al canal per no perdre-us cap vídeo. Us deixo amb el vlog, amb la banda sonora del duo L'Aranna, que ens interpreten la versió en català escrita per Toni Sala de Everything Happens to Me, de Frank Sinatra. Una cançó que sempre que l'escolta el Toni Sala li porta el record del seu pare. Llegiu molt. Sí, que la Nadia... Miranda. No, Nadia era italiana. Italiana.